Bon dia, sóc en Joan i avui us porto una altra sessió de memòria aplicada a l'exercici. Us proposo dues activitats. La primera activitat que us proposo consistirà en que escolliu una cançó que us agradi, del tipus que vulgueu, i haurem de ballar durant tota la cançó. I mentre ballem hem d'anar pensant els segons, quants segons tarda la cançó. Mentre anem ballant, 1, 2, 3, 4, i al final de la cançó hem de decidir, mentre hem ballat, quants segons creiem que ha durat la cançó, per després comparar-ho amb la duració de la cançó real. Sí? No sé si m'he explicat. I la segona activitat que us proposo és que agafem, per exemple, de material, dos brics de llet, sí? I seria de gran ajuda que tinguéssim un acompanyant, sí? Us explico. Us proposo 4-5 exercicis per fer. Li posarem a cada exercici un número, sí? Ara us explico cada exercici i en què consta, sí? I la persona que us ajuda haurà de dir aquests números aleatòriament. 2, 4, 1, sí? Millor que sigui aleatori, vale? A partir d'aquí, jo us diré cada exercici quin número té i amb l'acompanyant, quan us digui el número, heu de saber quin exercici toca, d'acord? Els exercicis els podem fer al llarg de l'habitació, vale? Perquè ens veurem. I, per exemple, l'exercici 1 serà bíceps, treball de bíceps, vale? Mentre ens anem movent. Vale? Ho podem fer per segons, uns 15 segons, o anada i tornada de l'habitació, vale? De punta a punta. El segon exercici, un de cames. Faig una sentadeta, dos, tres passes. Sentadeta, dos, tres passes. D'acord? Tercer exercici, obertures, trocell. Ens anem movent i obrim de braços, de costat, sí? El número 4, també, braços endavant, vale? Rectes. El número 4 és braços endavant rectes, no sobrepassem mai l'alçada dels ombros, vale? Arribem a l'alçada dels ombros. També ho farem caminant d'anada i tornada de l'habitació. I per últim, un altre exercici de cames, flexió una miqueta endavant de genoll. Sí? Flexiono una miqueta i vaig caminant. Ojo les persones que tinguin algun tipus de lesió o pròtesi dels genolls, vale? No flexionen gaire. D'acord? I aquest exercici, l'última activitat que us proposo, l'ajudant haurà de cantar aquests números. El número 3, haureu de fer l'exercici que jo he marcat com a número 3. El número 4, haureu de marcar el número 4. D'acord? I moltes gràcies, espero que estigueu bé i que us hagin sigut d'ajuda aquests exercicis. Moltes gràcies.